El govern balear assegura que hi ha esperança de sortir de la crisi. Veu el 2011 com l'any que començarà la recuperació econòmica i assenyala la reactivació del mercat turístic alemany com el principal indicador que serà així. L'executiu ha fet aquest anunci després que ahir el Centre de Recerca Econòmica va anunciar que els illencs són un 2% més pobres que la mitjana d'Espanya. Avui els membres del govern d'Antic s'han reunit amb els agents socials, sindicats i patronals de la petita i mitjana empresa en el marc de la Comissió de Seguiment de l'Economia Balear. En finalitzar la reunió, el conseller de Presidència, Albert Moragues, ha anunciat que es tornarà a reactivar el pla d'ocupació. Podria representar la contractació de 1.000 persones en atur per part dels ajuntaments. Hem passat de parlar només de crisis, evidentment hem parlat de crisis, de situació de dificultats de l'economia de Balears, però per primera vegada des de que ens reunim ja han començat a parlar de la postcrisi.